sembla que es va morir de tristesa. I el papa l'has vist? No. I com és morir-se? No ho sé. No ho notes. De cop i volta els altres et deixen de veure. Tu pots parlar amb ells, però ells no t'escolten. I per què jo sí? Perquè tu em necessites. Jo? Sí, però encara no sé per què. No t'entenc. Vols ajudar-me en alguna cosa? Ajuda'm a conquistar en Joanet. Quin Joanet? Lleig? Que posades sou totes, no és lleig. Bé, una mica sí, però m'ajudaràs. No sé pas què hi puc fer, jo en tot això. Digues, tu em veus maca? Vaig ben vestida. Faig pudor. Ets preciosa. Preciosa, què hi fas aquí tota sola? Què hi fas tu aquí? T'he seguit. És impossible. Amb qui parles? Amb ningú. Voldràs venir al Bosc a fer cabanes demà? No, no puc. Mai vens amb nosaltres, per això no tinc cap més remei que seguir-te. Estic aprenent a escriure ara. Escriure? De què et servirà? Doncs ja m'està servint de moltes coses. Perdona, no et volia ofendre. De coses que tu no entendries. Perdona, de veritat, no et volia fer enfadar. És que no estic enfadada. Estic trista. Per l'Àurea. Sí, esclar. Ha de ser terrible perdre una germana. Tu això no ho sabràs mai. Jo també tinc un germà. Si mai faltés, no sé pas què faria. Escolta, Júlia, si necessites parlar de l'Àurea, amb mi ho pots fer. És la primera paraula que he après a escriure. És molt bonic. Ella també sabia escriure. I llegir. Tenia una lletra preciosa. Segur que la teva també ho és. L'estimava molt. Tothom l'estimava. Vols que t'expliqui un secret? Quan van penjar l'Àurea, el meu pare va estar plorant durant tota la nit. El teu pare? Però si no la coneixia gaire. Va ser un cop molt dur per tot el poble. A mi també em va saber greu. Guillem, em sabràs guardar un secret? Digues. No ho diràs a ningú? T'ho prometo. Veig l'Àurea, puc parlar amb ella. Això és impossible. Et dic que és veritat, he estat parlant amb ella aquí mateix, fa un moment. Va, no et preocupis. Què fas? No passa res, no et preocupis. Deixa'm. Pensava que ho volies. T'estava explicant una cosa. M'estàs explicant que veus la teva germana morta. Va, no diguis tonteries. Deixa'm. Que sigui l'última vegada que em poses la mà al damunt. M'has entès, nena? Perquè si no, acabaràs com la puta de la teva germana. Què són aquests crits? Traieu-me aquesta bruixa a sobre. Què passa? Júlia, què fas? S'ha tornat boja, em volia fer un petó. Tu ets mentider! Mentider i un fill de puta! No diguis aquestes coses, Júlia! És el fill del batlle. M'és igual! Voleu sentir-ne una de bona? Diu que parla amb la seva germana. La bruixa? Sí, la bruixa. La meva germana no era cap bruixa. Diuen que va matar la seva millor amiga. Tu ets mentider! Sou tots uns mentiders! Ets tu la que t'inventes coses. Jo mai et faria un petó, no m'has agradat mai! És veritat, li agrada en Joanet. Aquest és lleig. És lleig, guerxo, japerut, però a mi m'agrada. Doncs enhorabona, vés-te'n amb ella. Amb ell. Aquí ja no aguantem més la teva pudor. A mi no em fa pena, s'ho ha buscat. Aquesta me la pagarà. I què faràs? Vols saber què farem? La matarem. Matar-la, però... I com ho farem? Això és cosa de grans. Per què no la tirem al riu? L'ofeguem? Ningú sabrà que hem sigut nosaltres. I si la matem a cops de pedra? No caldrà que ens embrutem. Com ho farem? Amb verí. Què dius ara? I com, doncs? L'acusarem de bruixeria. La penjarem? Sí, com a la seva germana. Això és molt difícil. No, és molt fàcil. Escolteu-me bé. Vosaltres no va veure el judici de l'Àurea. Però jo sí, em vaig escapar i ho vaig veure tot. La van acusar de coses absurdes, però tothom s'ho va creure. Només ens cal que el meu pare ens ajudi. I per això ens cal una raó de pes. Una mentida. Sí, sempre és una mentida. Ell ha dit que parla amb la seva germana. I el meu pare va ser qui la va penjar. Puc dir-li que l'Àurea ha explicat coses a la Júlia que el poden perjudicar i molt. Quines coses?
Suposem que el meu pare no ha respectat mai el dol, que li agraden molt les dones. Suposem que el meu pare li va donar una moneda d'or a l'Àurea per ajudar a avortar aquella seva amiga. Suposem que aquell fill era del meu pare. Llavors, podem dir que l'Àurea l'ha explicat tot a la Júlia i que ell ens ho ha dit a nosaltres. Però com s'ho creurà això el teu pare? Perquè és veritat. Ho vaig trobar tot escrit en un pergamí. Necessitem testimonis. Jo puc parlar. Diré que l'he vist sola parlant en una llengua estranya. I jo diré que em pagava i m'obligava a preparar uns ungüents que havia pres de la seva germana. Doncs va, que tenim feina. Anem a jugar.